Per si no ens coneixeu, som la Tere i en Jordi i en aquesta ocasió estem recorrent Gran Bretanya amb la nostra furgó. Si us agrada viatjar i descobrir llocs amb encant, seguiu-nos i veniu a fer el camí amb nosaltres. Com es diu? El castell Alnwick? Alnwick Castle. Anem a entrar al castell. A veure què tal. Estem entrant al castell. Mamma por. Que nen, monstre. Com podeu veure, aquest castell es va utilitzar en la pel·lícula de Harry Potter. I aquí és on va aprendre a volar amb les escombres. Ara ho han convertit en un joc pels nens. No vols volar amb una escombra? Tu voles sense escombra, ja. Al cor de Northumberland s'alça el castell d'Alnwick, una fortalesa del segle XI que encara és llar dels ducs de Northumberland. Passejant pels seus patis i jardins és fàcil d'imaginar cavallers i princeses, o fins i tot reconèixer escenes de Harry Potter, on el castell es va convertir en el màgic Hogwarts. Aquí podem veure a l'exterior del castell amb un riuet. És una passada. És el segon castell habitat més gran del Regne Unit, només darrere del castell de Windsor. Actualment és propietat de la família Percy des de l'any 1309. Una de les famílies més nobles i més influents d'Anglaterra. Deixem ja enrere el majestuós castell d'Alnwick, un indret
on l'elegància de les seves torres i la bellesa dels seus jardins et fan somiar en un altre temps. Fa por. Arribem al castell de Chillingham. És un castell situat al comtat de Northumberland, al nord d'Anglaterra, molt a prop de la frontera amb Escòcia. Anem a entrar al castell. Anem a Sant Paganini. El castell va començar com una fortalesa del segle XII, construïda per defensar la zona durant els conflictes fronterers entre Anglaterra i Escòcia. Més tard es va convertir en residència senyorial. La taula parada. Estem a la sala de tortures. En un racó fosc del castell trobem la sala de tortures, que ens recorda la cara més fosca de la història. Armes, grillons, instruments siniestres que fa segles es feien servir per obtenir confessions o venjances. Que t'he dit en una casa així de plena de trastos. No. Passegem entre mobles antics i làmpades tènues. Les estances del castell de Chillingham respiren història i misteri. Els quadres semblen seguir-nos amb la mirada, mentre figures immòbils i detalls macabres converteixen cada racó en un record inquietant del passat. Aquest castell hi ha llegendes que diuen que es troben fantasmes. Bueno, sí, fan sortides de nit, fan visites de nit per veure fantasmes. Aquí hi viu la llegenda del Blue Boy, un nen vestit de blau que apareixia al passadís del castell. Els testimonis diuen que primer se sentia un plor suau i després la seva figura es dissolia en la foscor. Avui, alguns visitants encara asseguren haver-lo vist. Qui sap? És tot una mica macabre, tot això. Entre les moltes curiositats del castell, descobrim la gesta del doctor Arthur Wakefield, oncle de l'actual propietari. L'any 1922, vestit amb una jaqueta i botes clavetejades, va formar part d'una expedició a l'Everest. Va quedar-se a només 500 metres del cim 30 anys abans que Hillary i Tenzing
el coronessin. Una història que barreja coratge, fred i un esperit indomable digne de llegenda. Fora dels murs, el castell s'obre a uns jardins cuidats amb encant antic, plens de camins, de grava, flors de temporada i arbres centenaris. Des d'aquí, la vista s'estén sobre la campanya verda de Northumberland, amb un silenci que contrasta amb les històries que guarden les pedres del castell. Un lloc on la pau de la natura abraça la força de la història. Aquest llac està pràcticament el que seria dintre dels jardins del castell que acabem de veure. I allà la Tere que no s'atreveix de passar. Tere, que no vens? Vas? La Tere ha posat la directa buscant el segon llac. No, avui no plou. No. Hòstia, mira quins arbres. Quins arbres més xulos. Quines formes més curioses. I mira aquí que hi ha un mono. I mira què té aquí dalt. Li han fotut unes monedes a la punta del nas. Són unes monedes. No estranya aquest lloc. És fantasmagòric. Fotem el camp d'aquí. M'està agafant Yuyu. Estàs creuant Escòcia. Sí. Scotland. On és? Welcome Aquí. to- Hola, ho tenies controlat. Sí. Scotland. És una invasió de conills, això. Sí, ens han invadit. Escolta, és que ens en fotem un d'arròs. Ah, pobrets. Un arrosset de conill. Mira que fan.
ens estem fotent amb el cafè el pa de gingebre que vam comprar a Grasmer. No era la població? Grasmer, sí. A Grasmer. El pa de gingebre és una barreja, no és ni un pa ni és un dolç. Ni una galeta. Ni una galeta. És un pa típic de la zona del Lake District i està boníssim. Té molt de gingebre, està molt bo. I la Sarah Nelson és la que va inventar-ho. Bueno, aquí ho posa, Sarah Nelson. En aquest capítol hem deixat Bellingham, hem recordat el Harry Potter en el castell d'Alnwick, hem seguit cap al castell de Chillingham, hem entrat a Escòcia i hem acabat al càmping de Lauder. I en el proper capítol coneixerem un dels pobles, diuen, més bonics d'Escòcia. Ens trobarem amb uns cavalls De 30 metres d'alçada. unes encluses com no havíem vist mai i farem una ruta per una de les carreteres més antigues d'Escòcia. No us el perdeu!